El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Què tal, Patriots? Torno a ser jo, en Supercat. Miau, Altre cop? En Supercat. miau. Ja n'estic fart. Hombre, Ulisses, què tal? Com estàs? Feia temps que no et veia. T'has convertit també en una orca assassina d'aquestes que surten als documentals de TV3 dels 30 minuts? Doncs sí, molt bé, Patriots. Avui, en aquesta tercera entrega, us vinc a parlar d'una cosa molt important. Després d'informes, estudis, programes de televisió, programes de ràdio, trobades, xerrades, conferències, entre si la independència és bona o no per Catalunya, s'ha acabat. Us explicaré el que se'n diu el motiu clau, aquells cagadubtes o aquells indecisos tan importants per aquest 27S, l'argument definitiu. L'argument definitiu. L'argument definitiu. Exactament. I quin és aquest? Sempre s'ha explicat que una imatge val més que 1000 paraules, oi que sí? Doncs en comptes d'explicar-vos-ho, us ho ensenyaré. Aquesta seria una Catalunya independent. I aquesta una Catalunya dins Espanya. Catalunya independent. Dins d'Espanya. Independent. Dins d'Espanya. Independent. Dins d'Espanya. Independent. Dins d'Espanya. Bé, crec que és un argument de pes. De pes com una cosa que tinc aquí sota. Ja falta poc pel 27S. Jo, com a Supercat, com a màxima exponent de la catalanitat i la independència d'aquest país, el que vull fer és ser el primer de la gran concentració que es farà aquest 11 de setembre, que és, a més, l'inici de la campanya de les eleccions. Ni el Mas, ni el Junqueras, cap de l'oposició, ni ningú. Jo seré el primer. Encara que faltin bastantes setmanes, vaig a ser el primer. Patriots, he vingut fins la Meridiana. Aquí és on començarà la Via Lliure, aquest 11 de setembre. No podia ser menys, i jo seré el primer. I porto totes les coses necessàries per poder passar aquí diverses setmanes perquè ningú tregui el primer lloc. Porto el meu sac de dormir. I també m'he fet una pancarta. Això d'independència és una mica llarg, podríem trobar alguna paraula més curteta. Segur que en llatí és més curt, com deu ser? Independentatis. No, és igual. Me'n vaig a fer cua. Però què passa? Què fa? Doncs que aquí seré el primer de l'11 de setembre de la Via Lliure. Però què dieu si comença a l'altra punta? Què? No! Molt bé, Patriots, espero que us hagi agradat aquesta nova entrega de Supercat. Us haig de deixar, jo marxo, el deure em crida, però abans m'agradaria recordar-vos aquella cèlebre frase que li va dir Francesc Macià a Lluís Companys aquella freda nit del 1936. Mira, ja s'ha fet l'helicòpter! Supercat, el guardià del procés, a la independència ens portarà.